estem treballant de manera ferma, de manera decidida, en fer que el mercat de la boqueria sigui un espai còmode, sigui un espai amable, perquè doncs, els barcelonins i barcelonines, sobretot la gent del barri, pugui anar a fer allí les seves compres, i també doncs, perquè els paradistes puguin treballar amb molta més tranquil·litat i comoditat, perquè determinats grups i determinades aglomeracions i determinats comportaments els dificulta el que és fer la seva feina de cada dia.